Bona nit. No tindran queixa aquells que han triat la Safor per disfrutar de les vacances de Setmana Santa perquè el d'avui podem dir que ha sigut un dia quasi d'estiu. Les temperatures s'han afilat per damunt dels 25 graus a les zones més interiors de la comarca i han tocat els 24-25 graus en la mateixa línia de costa. Quin horatge tindrem de cara a finals de setmana quan nosaltres s'incorporem a aquestes vacances? En principi, amb alguns canvis, però continuen les temperatures elevades i atenció, si van a prendre el sol, si van a la mar, perquè ara, després de tot l'hivern, sense prendre el sol, tenim la pell molt blanqueta i podem cremar-nos, per tant, hi ha que ficar-se molta protecció per evitar després tindre cremadures i tindre alguns problemes. Avui, a les imatges del satèl·lit Meteosat, apenes veurem alguns intervals de núvols a les zones de més al nord de la península, núvols baixos en punts del País Basc, en zones de Cantàbria, d'Astúries, en algun punt de Galícia amb algunes boires, a la resta de la península el cel completament lliure de núvols des de primera fins a última hora del dia, i així, a la Comunitat Valenciana, l'ambient ha sigut un poc tèrbol en començar la jornada, però després hem tingut sol i calor. Les temperatures mínimes d'esta passada nit ja han notat com pujaven, especialment en algunes zones del centre i del nord, on arriba a baixar massa d'aire càlida i deixava les temperatures al voltant d'aixòs 10 graus de Morella, els 13 que tenien els 11 en algunes zones més interiors de Castelló, al centre de València, per litoral i litoral, temperatures entre els 10 i els 13 graus, i temperatures més altes encara en algunes zones d'Alacant, on han baixat en tot l'any dels 14 graus. Així a la Safor, les temperatures mínimes no han patit massa canvis, han vingut a situar-se les més altes al voltant d'aixòs 12 graus de Tavernes, de Gandia, els 11 d'Oliva, de Bellreguard, de Piles, els 9 d'Almoines o els 4 graus, temperatura fresqueta la que hem tingut a Barx. En canvi, les temperatures màximes han pujat. Veig en este mapa com pràcticament a totes les zones més interiors de la comunitat trobem valors entre els 25 i els 27 o 28 graus i en punts de la costa entre els 23 i els 24. Fins i tot en les zones més interiors avui les temperatures han quedat entre els 20 i els 22 graus. I així a la Safor, recorden, 4 graus ha sigut la temperatura que hem tingut a Barx de mínima, la màxima ha pujat fins a 25-26 graus. Tant hem tingut molta diferència, molta oscil·lació tèrmica entre temperatures mínimes i temperatures màximes. També a Benifairó hem tingut 25 graus, a la Font d'en Carròs també la màxima ha sigut de 25, 24 a Gandia, 23 a Oliva i també a Piles. Tenim alguns canvis de cara a dijous i divendres, de seguida es comenten. En Milà rompemos los precios. Recuerda, en Milà. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. De momento un horario marcado por la estabilidad. Les altes pressions, la calor. Veurem la posició de l'anticicló, que ha variat una miqueta, es desplaça cap a la zona de l'Atlàntic, però tenim un altre centre d'altes pressions situat entre el nord d'Àfrica, la península ibèrica, la Comunitat Valenciana, arrossegant una massa d'aire càlida de la zona del nord d'Àfrica. Tenim baixes pressions relatives i això vol dir que el vent bufarà una miqueta del sud-oest, mantenint les temperatures tan altes com les d'avui o fins i tot fent-les pujar. De fet, el mapa a 1.500 metres d'altura per demà a migdia es mostra l'isoterma de 15 graus. Les comarques més interiors de la Comunitat Valenciana, al centre i sud de la península, i això es fa pensar que les temperatures encara podrien pujar una miqueta més. De fet, les temperatures més altes demà les trobarem a Andalusia, amb aquests 32 graus de màxima de Sevilla, al voltant de 28-29 graus a Madrid, també 28 graus tindrem a Múrcia. A la Comunitat Valenciana les temperatures més fresquetes en les zones del litoral, al voltant de 23 graus, però també pujaran per damunt dels 25 graus a les comarques més centrals. I esta pròxima nit, en principi, calma, estabilitat, temperatures sense canvis o amb tendència a pujar, una miqueta de mestral cap al nord, molt fluixet, vents fluixos de xaloc o d'origen marítim a les zones costaneres podrien provocar la formació d'alguna boirina i també la presència d'alguns núvols baixos en zones de la costa. Demà, un dia com el d'avui, o fins i tot amb més calor, pujaran un poc les temperatures mínimes, el vent es deixarà sentir del sud-oest a les comarques més centrals de la comunitat, encara una miqueta de mestral a les zones de més al nord de Castelló i de vesprada, temperatures que encara podrien pujar un poc més,
especialment a les zones més centrals de la comunitat, en les zones del litoral sud de València, en punts de la Ribera, de la Safor, amb entrada d'aixòs vents de llebeig que sempre van pujar les temperatures, unes temperatures que podrien tocar els 27-28 graus a les comarques més centrals. I la temperatura de l'aigua de la mar, jo tinc molts amics, concretament així a la Safor, que sempre en Pasqua diuen que peguen el primer bany de l'any. Tenen que anar en compte perquè la temperatura de l'aigua del mar està fresqueta, entre 16 graus de Castelló, els 17 de València i fins i tot els 18 de l'extrem sud de la comunitat. Per tant, temperatures que contrastaran amb aquests 23-24 graus que tindrem de màxima a les hores centrals del dia. Atenció als canvis per dijous. Dijous serà un dia calorós, de sol, però a partir de migdia començaran a créixer núvols en zones de muntanya de l'interior de València i de Castelló, on podrà quallar alguna tronada. Després avançarien i durant la matinada podrien tocar ja de forma molt puntual zones més pròximes a la costa. I serà divendres sant el dia més inestable de tota la setmana, el dia de les processons. Hauran d'estar molt pendents a com evoluciona l'oratge per veure què fan finalment les tronades, on creixen, com creixen i cap a on es dirigissin. Tindrem especialment a partir de migdia formació en zones de muntanya, de nuclis de tempesta, que després avançaran cap al centre de la comunitat i ja de vesprada o a poqueta nit podran tocar també punts de la costa. Les temperatures no patiran canvis o tendiran a baixar. I el cap de setmana recuperarem el sol, les temperatures mantindran suaus i recuperarem la estabilitat. Avui, per acabar, volem mostrar-los este muntatge que hem fet amb fotografies de la Lluna i de Júpiter.